Avui llegeixo un fragment del Barri de la Plata d'en Julià Guillamont, que està en el capítol 9 i que m'ha agradat molt perquè és com un petit homenatge a la seva mare, la Maria Mota, en què descriu lo dur que és treballar en el món de l'hostaleria, val? I va en relació amb una carta que ella va escriure de jove al seu pare, en el pare d'en Julià, i després d'aquesta carta ell fa aquesta descripció que us he comentat i diu així: el que la meva mare va escriure en aquesta carta mai no va passar, no va fer mai vacances. En la carta explica que la meva àvia havia tingut problemes a les cames, potser les varius que va arrossegar sempre més. Es llevava a la primera i preparava els esmorzars. Jo he viscut molts anys i sé què vol dir. S'obre la porta del carrer, es desembraça el taulell de l'office, una noia puja una safata amb ensaïmades de Can Mir, es preparen 3 o 4 entrepans, es reparteixen ampolles d'aigua i vi de la gent que esmorza entrepà, safates amb melmelada i les porcions de mantega, que havien de ser a Can Puig del carrer Xuclà. Quan ja ha baixat tothom, es recull, es renten les tasses i els plats, s'omplen les setrilleres, es paren taules, es carrega la nevera. Mentre les noies freguen i tiren flit, els nois al pati trien mongeta. A dalt, les dones fan habitacions, renten, planxen i pleguen la roba. Es prepara el dinar per al servei i dinem tots a l'1 en punt. Es fan els entremesos, es llesca el pa, es reparteixen les ampolles a mig gastar que es guarden a la càmera. Se serveix el dinar, es reparteixen els cafès, s'apunten les begudes que s'han demanat noves i que han quedat a mig consumir posant a l'etiqueta el nom de cada client. No s'acaba de treballar fins a les 5 o quarts de 6 de la tarda. De vegades és l'aigua que no entra al dipòsit, o que no baixa a les habitacions, o que no hi ha aigua calenta. I cal deixar-ho tot per atendre aquella urgència, trucar al lampista o al paleta que arriben amb aquella patxorra que deia la meva mare. Havia entrat en una roda de la qual no sortiria mai i que l'aniria engolint cada vegada més. De gerent a cuinera i gerent, a cuidar-se de tot.